La meva presentació es centrarà en donar una mica d'informació bàsica sobre quins són els principals drets que han de tenir en compte els professionals de l'audiovisual i de la imatge, tant a nivell de propietat intel·lectual com drets d'imatge, com altres tipus de drets relacionats, com poden ser drets de propietat industrial, per exemple, a nivell de marques, dissenys gràfics, dissenys industrials, etc. Aquesta serà la primera part de la presentació. I la segona part es centrarà en les relacions contractuals més habituals en els sectors audiovisuals i de la imatge. En primer lloc, com a conceptes bàsics de què són els drets d'autor i què són els drets veïns dels drets d'autor. Els drets d'autor són aquells que recauen sobre els creadors en relació amb les seves obres, creacions originals. És a dir, una obra ha de ser, per estar protegida, original. Què vol dir això? Doncs que té un grau de creativitat que s'ha d'apreciar. És una apreciació de tipus molt subjectiva. Una persona pot considerar que una obra sí és original i té un nivell creatiu, una altra persona no. En cas de conflicte, qui decideix? Doncs el jutge, si és que hi ha reclamacions entre ells, entre diferents persones. Les especialitats a nivell de les obres, ens trobem amb obres derivatives que parteixen i es creen en base en una obra anterior existent. En aquest cas, en el nivell de l'audiovisual, pot ser el cas de les adaptacions, que es fan una obra audiovisual fa una adaptació d'una obra literària prèvia, per exemple, les traduccions, els arreglos musicals. Ens trobem amb les obres col·lectives, que són obres que s'han creat per iniciativa i sota la direcció i coordinació d'una persona física o jurídica, i normalment l'obra es divulga només sota el nom d'aquesta persona física o jurídica. Un exemple clar és l'enciclopèdia. I unes altres tipus d'obres, que són les obres en coautoria o en col·laboració, que són obres en les quals diferents autors hi contribueixen amb una participació més o menys similar. Un cas clar, en el cas de la legislació andorrana, per exemple, n'és l'obra audiovisual, on els autors en són el director principal, el productor audiovisual, que és una especialitat del dret andorrà, on el productor audiovisual és considerat autor, i el músic que fa la composició de la música original de l'obra audiovisual. També estan protegits els títols originals. En la legislació andorrana no hi ha aquesta apreciació específica, però en altres llocs sí que hi és, a Espanya, per exemple. Per tant, un títol original, com per exemple, no? la novel·la i posterior obra audiovisual basada en aquesta novel·la, Los Juegos del Hambre, per exemple, es podria considerar un títol original. Altres títols que són de tipus més genèric, doncs és molt complicat que puguin arribar a estar protegits pel dret d'autor. Els drets veïns del dret d'autor són els que es concedeixen a aquelles persones que duen a terme prestacions en base en una obra protegida pel dret d'autor. Quin tipus de prestacions? Doncs les interpretacions que duen a terme els artistes, que sempre, òbviament, estan interpretant una obra, sigui musical, sigui teatral, etc. I les prestacions dutes a terme per productors. Un productor audiovisual doncs, fa una producció sobre una obra concreta, un productor musical sobre una obra musical concreta. Aquests drets veïns, els drets d'autor, tenen una durada inferior i estan més limitats en quant a protecció que els drets d'autor, però tots conviuen. Això és una qüestió que hi ha bastant desconeixement sobre la mateixa, és que les idees no són protegibles. Aquí, per exemple, en el sector audiovisual, això és rellevant a efectes dels formats, no? Dels formats televisius. És a dir, un format televisiu només estarà protegit quan l'expressió d'aquest, el detall d'aquest, és ja molt concret. Per aquest motiu, per exemple, coexisteixen formats televisius, per exemple, de programes musicals, com pot ser Operación Triunfo, Factor X, El Número 1, etc., que tots coincideixen bàsicament en la mecànica de funcionament del concurs. El que tenen
És la mateixa idea, l'únic que els diferencia és la marca, el nom pel qual es coneixen, els decorats i qüestions que a cada un el fan particular d'alguna manera. Hi ha altres formats televisius, per exemple, que sí que gaudeixen d'una originalitat molt elevada que en aquest sentit sí que estan molt més protegits. Per exemple, la sèrie de televisió Càmera Café és un format televisiu provinent del Canadà que, suposo que el coneixeu tots, que com que ja té un detall molt més concret, sí que és molt més difícil, encara que es pugui considerar que és una idea que se li pot acudir a una altra persona, sí que pot tenir un nivell de protecció més alt perquè està més detallat. Però el que ha de quedar clar és que les idees no són protegibles. És a dir, tu no pots impedir que una altra persona doncs, faci un programa sobre música similar o un telenotícies amb certa especialitat, un programa d'entrevistes, etcètera, etcètera. Quins són els requisits perquè existeixin aquests tipus de drets? Doncs, evidentment, el que us he comentat de l'originalitat, hi ha d'haver un nivell creatiu que és discutible, que és original i que no és original, i no requereixen d'un registre previ. És a dir, el dret d'autor neix pel sol fet de la creació. Tots nosaltres podem ser autors, podem crear una expressió literària, si té un nivell d'originalitat més o menys justificable, podem fer una fotografia doncs, que gaudeixi d'una originalitat i podem ser autors d'aquesta fotografia. Per gaudir del nostre dret no necessitem practicar cap ni obtindre cap registre previ. El sol fet de la creació, només si nosaltres podem acreditar que hem fet nosaltres aquesta obra, ja és suficient. Una altra cosa és que el registre és un suport per obtindre una prova fefaent de que en un moment determinat jo dic que sóc el creador d'aquella obra, en cas d'un conflicte posterior. Per aquest fet, per exemple, que abans ha sortit en una conversa que teníem internament i quan hi ha hagut la roda de premsa, no podem partir de la base, que això moltes vegades és una llegenda urbana, de que totes les fotografies, tots els dibuixos, tots els textos que estan penjats a internet són lliures i són de lliure ús, encara que no tinguin cap sistema de protecció a nivell tecnològic. Per aquest fet, perquè el dret d'autor neix pel sol fet de la creació. No podem prendre lliurement una fotografia d'internet, un text, etcètera, etcètera. Si l'autor, el propietari de dret, se n'assabenta, doncs cabria la possibilitat de que iniciés una reclamació en contra nostra. L'altra cosa és que, evidentment, és molt complicat que algú de l'altra punta del món es pugui assabentar que tu has fet ús de la seva obra, no? Però el principi és aquest, que hi ha una protecció només pel sol fet de la creació. Les característiques d'aquests drets és que recauen sobre béns immaterials, és a dir, tu adquireixes una obra d'un pintor, però pel fet d'adquirir el suport no adquireixes els drets d'autor. Si tu adquireixes una obra, per exemple, ets un museu, doncs has d'establir expressament en el contracte de compra-venda una llicència o una cessió de drets d'autor. Si no, tu, museu, no pots fer ús de cap manera de la propietat intel·lectual d'aquella obra. No la pots reproduir, no la pots comunicar públicament, etcètera, etcètera. Els titulars d'aquests drets poden ser tant persones físiques com persones jurídiques. El cas més clar de persones jurídiques propietàries de drets d'autor són les empreses que produeixen software i els productors audiovisuals. Quan hi ha una relació laboral, jo sóc empleada d'una empresa de software, per exemple, jo faig software, desenvolupo, el software que jo faig com a persona física, si estic empleada, tinc una relació laboral i faig aquest software seguint les indicacions del meu empleador, la propietat intel·lectual del mateix pertany a l'empleador. Són uns drets que estan bastant homogenitzats a nivell internacional doncs, perquè hi ha molts convenis que ja ho regulen. D'aquests convenis, els més rellevants, Andorra n'és un estat membre, per tant, la legislació andorrana és bastant homogènia amb la de la resta del món. Les diferències que hi ha més importants són les del sistema copyright, que segueixen els països anglosaxons i Andorra també, que és una curiositat, i els sistemes de dret continental europeu. La diferència és que el sistema copyright
no reconeix els drets morals dels autors, perquè aquests drets tenen una doble faceta, econòmica i moral. La faceta moral, que es tradueix en que a l'autor li han de reconèixer la paternitat sobre l'obra, és a dir, sempre s'ha d'indicar qui és l'autor d'aquella obra, l'autor es pot oposar a una mutilació de l'obra que considere que va en contra del seu honor o de les seves creences, etc, etc. Aquests drets, en els països que segueixen el sistema copyright, no estan reconeguts o són renunciables, i aquest és el cas d'Andorra, on aquests drets són pocs i són renunciables, i en altres països els drets morals, com és el cas dels nostres estats veïns, Espanya i França, són irrenunciables, tenen una durada a perpetuïtat i no es poden... vaja, s'han de respectar sí o sí, a més, de manera... tothom és bastant conscient de que s'han de respectar. La durada dels drets d'autor i drets veïns, doncs, varia. Els drets d'autor, per norma general, duren durant la vida de l'autor més 70 anys després de la seva mort, i la resta de drets depèn. Hi ha diferents especialitats, els drets dels artistes duren 50 anys després d'haver fet la seva interpretació, últimament hi ha hagut un canvi a nivell europeu de la Unió Europea que s'han ampliat 20 anys, els drets dels artistes a 70 anys, depèn del tipus de dret. I una altra qüestió important pels professionals que us dediqueu en aquest sector és que aquests drets, les cessions, una cessió d'un dret de propietat intel·lectual vol dir la transferència de la propietat d'aquest dret. Una llicència vol dir que no hi ha una transferència de propietat, però que estàs autoritzant a una altra persona a fer ús de la teva obra o de la teva prestació artística. Les llicències poden ser exclusives a favor d'una persona, el qual vol dir que només serà aquella persona la que podrà fer ús d'aquella obra o prestació, incloent el propi autor, és a dir, quan tu dones l'exclusiva, ni el propi autor pot fer ús de l'obra. És només la persona que té la llicència exclusiva, o poden ser llicències no exclusives, és a dir, que tu permets a moltes diferents persones que facin ús de la teva obra. La major part de les lleis, a nivell internacional, exigeixen que les cessions i llicències siguin per escrit. Algunes lleis són més restrictives, com és el cas de l'espanyola, que requereix una sèrie de requisits. La llei andorrana, en aquest sentit, és més vaga, no demana que aquestes llicències i cessions tinguin unes condicions particulars, però la norma general és que feu-ho per escrit i millor, doncs, bastant clar el que es permet, el que no es permet, etc. En l'anterior diapositiva volia recalcar que a nivell d'homogeneïtzació, a nivell internacional, hi ha una altra qüestió que no està harmonitzada, que és la qüestió de les excepcions i limitacions als drets d'autor i drets veïns. Què vol dir això? L'autor o propietari de drets veïns té un monopoli sobre què es farà amb la seva obra, sobre l'ús de la seva obra. Ell pot permetre o no permetre que es faci l'ús. En canvi, hi ha una sèrie de supòsits, que són aquestes excepcions i limitacions, que estableixen les diferents lleis, que el que venen a dir és que l'autor no es pot oposar a que algú lliurement dugui a terme certs usos, que estan relacionats, doncs, amb finalitats educatives, usos per part d'escoles, d'universitats, amb finalitats d'investigació, a favor de persones que estiguin discapacitades, etc, etc, etc. Totes aquestes qüestions no estan homogenitzades a nivell internacional. I això és un problema perquè quan tu, per exemple, el dret de cita també és molt, molt reconegut, és a dir, que tu, per exemple, estàs fent un treball d'investigació a nivell literari, per exemple, sobre la generació del 27, i vulguis incloure fragments dels diferents autors citant el seu nom i la procedència de l'obra concreta de la qual has extret aquesta cita, no? Per exemple, si tu vols, per exemple, aquestes incorporacions que has fet tu, aquestes cites en la teva obra pròpia, si tu vols explotar la teva obra a nivell internacional, et pots trobar amb un problema, perquè el dret de cita pot estar reconegut en un país d'una manera, en un altre d'una altra, i en un altre no està reconegut. Per tant, això és un problema, i aquí
ve la importància, en la meva opinió, del que us explicarà l'Ignasi, que són les Creative Commons, que són unes llicències estandarditzades a nivell internacional on tothom té molt clar què es pot fer, què no es pot fer, i podrien ser una solució a aquest problema de les excepcions i limitacions que no estan estandarditzades. Perdó. Les qüestions d'interès que han de tenir els professionals de l'audiovisual i de la imatge en relació amb aquest tipus de drets és les diferents aproximacions als drets dels productors audiovisuals que hi ha arreu del món. Com us he dit, a Andorra els productors audiovisuals segueixen el sistema copyright, són considerats autors de l'obra audiovisual. Això vol dir que tenen un poder de decisió molt important sobre què succeeix sobre l'obra audiovisual i tenen uns drets més amplis i de més durada. En altres països, els productors audiovisuals únicament són propietaris de drets veïns als drets d'autor. Encara que els productors, la pràctica habitual, és que adquireixen els drets dels autors, altres autors, que poden ser del director, del guionista, del compositor, etcètera, etcètera, els adquireixen els productors i els controlen. Però, de per si, la llei andorrana en aquest cas considera el productor audiovisual ja autor. I és una especialitat, és una aproximació. Després, el segon punt ve a dir més o menys el mateix, diferents aproximacions sobre la protecció de les gravacions audiovisuals. En molts països es protegeix d'una banda el que és l'obra audiovisual, que té un nivell d'originalitat que permet defendre que és una obra, que gaudeix de tots els privilegis dels drets d'autor, però quan hi ha gravacions audiovisuals que es fan, per exemple, de l'enregistrament d'un partit de futbol o l'enregistrament d'un concert, aquests enregistraments no gaudeixen del nivell d'originalitat del qual pot gaudir una obra audiovisual o pot ser discutible, però segons les legislacions de molts llocs gaudeixen de protecció. En el cas d'Andorra, per exemple, no està reconeguda la protecció de les gravacions audiovisuals i no hi ha uns titulars de drets veïns, que podrien ser els productors audiovisuals, sobre les gravacions audiovisuals. També és important tenir en compte, si sou productors audiovisuals, que en molts estats les legislacions presumeixen que quan es fa una producció audiovisual els autors que hi participen cedeixen tots els seus drets d'explotació a favor del productor audiovisual, a no ser que es digui el contrari. Això, per exemple, existeix a Espanya i a França. A Andorra no. A Andorra no tenim aquesta presumpció. Per tant, si ets productor audiovisual, t'has d'ocupar d'obtindre de la resta d'autors de l'obra audiovisual, del director principal en aquest cas, i si hi ha un compositor de música original, has d'obtindre la seva cessió de drets expressa, perquè la llei no estableix una presumpció de cessió de drets. Hi ha altres diferències que heu de tenir en compte. Per exemple, hi ha alguns països que protegeixen el que és la mera fotografia. La mera fotografia és el mateix que les gravacions audiovisuals, que no arriba en un nivell d'originalitat per ser considerada una obra, però que en molts països gaudeix d'una protecció inferior a la fotografia, que en el seu cas és una obra fotogràfica. A Andorra no tenim protecció de la mera fotografia. Els altres drets que cal tenir en compte en el sector audiovisual i de la imatge són, òbviament, els drets d'imatge. Són uns drets que recullen normalment les constitucions de tots els estats a nivell de protecció dels drets a l'honor, a la intimitat i a la pròpia imatge. Quina faceta d'aquests drets interessa en el sector audiovisual i de la imatge? Doncs l'explotació comercial que es pot fer sobretot de la imatge d'una persona. Com es pot fer aquesta... Com s'ha de fer l'ús de la imatge de persones per part de professionals de l'audiovisual i de la imatge? Doncs sempre i quan no s'afecti a la seva intimitat personal ni al seu honor, i en cas que l'ús de la imatge sigui per usos comercials, sempre s'ha de tenir la seva autorització prèvia. En aquest cas, doncs, com veurem ara, evidentment, la recomanació és que l'autorització sigui sempre per escrit. Requisits per a l'existència d'aquests drets? Doncs no n'hi ha cap. Existeixen perquè existim i tenim aquests drets.
Recauen igualment que els drets de propietat intel·lectual sobre béns immaterials, els titulars poden ser persones físiques i també persones jurídiques, per què no? Una empresa pot tenir dret a la seva imatge i al seu honor. No hi ha tanta homogeneització a nivell internacional, no hi ha convenis que regulin això, per tant, cada país és lliure d'establir la regulació que vulgui. Poden tenir només la referència que estableix la Constitució i desenvolupar-se la protecció a través de la jurisprudència o tenir una llei específica que reguli exactament com es pot fer ús o com no es pot fer ús de la imatge de les persones. Evidentment, els seus titulars són els que ho controlen i els seus hereus. Hi ha molts països que reconeixen que els hereus poden controlar la imatge dels seus antecessors en cas de que considerin que s'ha fet alguna vulneració, i la durada d'aquests drets doncs, és indefinida. Quines qüestions d'interès han de tenir en compte els professionals d'aquests sectors? Doncs, per exemple, quan tu contractes un guionista, un director, perquè et faci les aportacions a l'obra audiovisual com a productor audiovisual, doncs els hi has de donar una sèrie d'indicacions relatives a la no inclusió de continguts sensibles en cas de que tu vulguis que la teva obra audiovisual vagi dirigida a un públic específic. Aquí, per exemple, doncs, les lleis en matèria de l'audiovisual de molts països estableixen molt bé la limitació perquè l'obra audiovisual pugui ser vista per persones de certa edat, quines condicions han de complir, no? Quins tipus de continguts poden incloure, quins no, etc. Llavors, en funció del que tu vulguis, has de donar indicacions clares a les persones que estan fent l'obra audiovisual de que vagin en compte amb determinats continguts sensibles relatius a la imatge d'una persona, a l'honor, etc. etc. I la importància dels consentiments per escrit. És a dir, per exemple, per aquesta sessió l'organització ens ha demanat el nostre consentiment de l'Ignasi i meu per poder-la enregistrar. Nosaltres, evidentment, els hi vam respondre per e-mail que sí, que cap problema, que cap problema. Però si no precisem per escrit, el consentiment hi és, això està claríssim, però si no precisem per escrit per quins usos nosaltres permetrem en el futur que ells utilitzin aquesta gravació, això no passarà perquè l'Ignasi i jo doncs, som de molt bona fe i no farem res, però si nosaltres no pactem per escrit què podran fer amb això, es podrien trobar un problema. Imagina't que en el futur la PAI organitza un màster sobre propietat intel·lectual i posen el nostre enregistrament i a més cobren a les persones que volen veure la sessió 5 euros. Doncs, si nosaltres anem de mala fe i ens n'assabentem, direm no, nosaltres això us ho vam autoritzar perquè ho poguéssiu veure a casa vostra, però no per fer un ús comercial, per exemple. No? Per tant, és molt important, per exemple, en els casos de documentals, que surten persones entrevistades, etc etc. És evident que estan prestant el seu consentiment per aparèixer. Però per què? Per passar-ho per televisió? Per posar-ho a internet? Per vendre-ho amb un DVD juntament amb una publicació? És a dir, són qüestions que han d'estar molt, molt ben regulades per no tenir problemes. I especialment el tema dels menors. El tema dels menors és especialment sensible i sempre que aparegui un menor s'ha de demanar el consentiment dels pares o tutors. Uns altres drets que cal tenir en compte en el sector, potser menys important, però en ocasions no tan poc importants, són els de propietat industrial, com poden ser les marques, els dissenys industrials també gràfics i els noms de domini. Els drets sobre marques ajuden a distingir en el mercat productes o serveis d'un empresari d'altres similars que produeix un altre empresari. Els drets sobre els dissenys protegeixen l'aparença externa d'un producte. El disseny gràfic, doncs, és... Andorra, el disseny gràfic, per exemple, i també podríem dir que el disseny industrial està protegit per la legislació en matèria de drets d'autor, però potser caldria també una legislació específica sobre la matèria. Els noms de domini, doncs, com sabeu, doncs, fan possible la localització i identificació de persones i d'empreses a internet. Aquest tipus de drets, per què són importants en aquest sector? Doncs els drets de marca són importants per què? Perquè si tu fas una obra audiovisual, suposem una pel·lícula, no? Doncs evidentment,
que, relacionat amb el tema del títol original, tu podràs utilitzar el títol o el nom dels personatges, Superman, no? Per exemple, com una marca, evidentment. Ha de ser una marca. I si tu no t'avances com a productor a enregistrar la teva marca, hi pot haver un tercer que l'enregistri i et quedes sense la marca de la teva creació. El tema dels dissenys industrials i gràfics, doncs, també és molt important en el sector, per tots els temes de merchandising. Tu fas una obra d'animació, crees un personatge fantàstic i després doncs, fas béns ninots del personatge, fas samarretes, carteres pels nens, etcètera, etcètera. Doncs, si no tens aquesta protecció sobre els teus dissenys, podries arribar a tenir un problema. En principi, hi ha una protecció donada pels drets d'autor, però la protecció via disseny és una protecció addicional que si vols fer les coses ben fetes l'hauries d'aconseguir. I el tema del nom de domini igualment. És a dir, tu fas l'estrena d'una pel·lícula, d'una sèrie de televisió, doncs, jo què sé, la sèrie de televisió Amar en tiempos revueltos, pues, bueno, té el seu propi nom de domini, no? Perquè s'ha fet una sèrie molt coneguda i bueno, ells han fet el primer registre i ningú abans s'ha pogut apropiar d'aquest nom de domini. I tot és propietat intel·lectual, industrial, béns immaterials, però que donen valor a la teva producció i a la teva empresa. Espera que em faig aquí un embolic. Aquests tipus de drets, sí que a diferència del dret d'autor, sí que necessiten un registre previ, que normalment és territorial, excepte pel tema dels noms de domini. Igualment, recauen sobre drets béns immaterials, els titulars poden ser persones físiques o jurídiques, estan molt homogenitzats a nivell internacional, a nivell de tot, a nivell de durada, etc. En aquest cas també tot el tema de cessions i llicències, al igual que els drets d'autor, s'han de fer per escrit. No pots obviar de fer una cessió o una llicència de marca verbal. Si sou professionals d'aquest sector, doncs aquí això us ho puc passar, aquesta presentació, sense cap problema, m'ho demaneu i us l'envio. Una orientació sobre si feu un registre de marca, sou productors audiovisuals, quines són les classes de la denominada classificació de NISA de serveis i productes que poden ser de la vostra utilitat. En relació amb els vostres serveis, doncs, oferiu serveis culturals, sobretot d'entreteniment. A nivell de la classe 42 també és interessant perquè les produccions audiovisuals no només són audiovisuals, sinó que poden derivar en videojocs, per exemple. I en aquest cas doncs és interessant també, i estem recomanant als clients també fer la protecció a nivell de serveis de software. Per fer CDs, DVDs, etc. També la classe 16 per registrar una marca és molt important, efectes de merchandising, per fer productes impresos, fotografies, llibres, pòsters, etc. sobre els personatges de la teva producció, etc. etc. I la classe 25 igualment per merchandising, samarretes, gorres, etc. etc. Quines són les relacions contractuals més habituals del sector? Doncs, en primer lloc tenim els contractes de coproducció. En els contractes de coproducció hi participen les persones que d'alguna manera contribueixen a fer la producció, sigui amb aportació econòmica, finançant-ho, amb aportació de treball, amb contactes, etc. etc. I no tots tenen que tenir la condició de productor audiovisual. Poden ser entitats bancàries, poden ser inversors privats, poden ser cadenes de televisió i altres poden tenir ja la condició de productors audiovisuals. En aquests contractes es descriuen les tasques de cadascú i les aportacions que farà cada part. El règim de presa de decisions també, en funció de l'aportació que ha fet cada persona, quan s'hagi de prendre un acord, el seu vot tindrà més o menys pes. I sobretot es regula, també en funció de les aportacions, com es repartiran la propietat intel·lectual sobre l'obra audiovisual i la resta de béns relacionats, la propietat industrial, els drets sobre marques, etc. etc. I en aquest cas són importants els convenis internacionals en matèria de coproducció. Tu pots fer una coproducció amb una productora d'un altre país. Si hi ha un conveni de coproducció entre els dos països, vol dir que la producció està considerada com a nacional dels dos països que fan la coproducció i per tant tu et podràs beneficiar tant de les subvencions, per exemple, que ofereix un país com de les que ofereix un altre país.
Aquí, per exemple, a Andorra, que ara estem començant amb tota aquesta matèria, serà interessant a poc que Andorra vagi signant amb altres estats convenis de coproducció, de manera que els productors audiovisuals andorrans, al treballar conjuntament amb productors d'altres països, es puguin beneficiar de les avantatges d'Alemanya, d'Espanya, de França, etc. I a la inversa, que els estrangers puguin dir m'interessa estar a Andorra doncs, perquè hi ha una fiscalitat X, tal, tal, i a l'haver-hi un conveni de coproducció ens en podem beneficiar tots sense cap problema. Altres contractes importants del sector són els d'adquisició de drets sobre obres preexistents. Doncs el més comú és que tu bases una obra audiovisual en una novel·la preexistent. Tu no ho pots fer perquè sí. Tu has de demanar permís a l'autor de la novel·la per adaptar-la i convertir-la en una obra audiovisual. Normalment aquests contractes és molt habitual que es facin com a contractes d'opció. És a dir, tu vas a l'autor de l'obra literària i li dius estic interessat en adaptar això al nivell audiovisual. Doncs ell et donarà un marge de temps perquè tu pensis com ho pots fer, busquis un guionista, busquis uns actors, busquis el director idoni i quan tu tinguis clar que això ho pots tirar endavant, la inversió, etc., doncs llavors tu fas efectiva la llicència, la cessió de drets per part de l'autor de l'obra literària a favor teu perquè puguis fer l'obra audiovisual. I en aquests casos és interessant no demanar-li a l'autor de l'obra literària únicament que et permeti fer l'obra audiovisual, sinó que ja has de pensar que l'obra audiovisual pot derivar en seqüeles, en remakes en el futur, en spin-off, que vol dir que d'un personatge d'aquesta obra tu t'inspires per fer una altra obra similar, o pots fer videojocs, que també és molt habitual actualment, doncs una obra audiovisual que té èxit, després ve el videojoc, sobretot les d'acció. Uns altres contractes interessants, que sempre s'han de fer en el sector, evidentment, són els contractes entre el productor i el director. En aquests contractes s'estableixen doncs, les línies directrius bàsiques de com ha de ser l'obra audiovisual, s'estableix també quin nivell de llibertat atorgues tu al director, pot fer el que vulgui, o ha de passar per uns controls de producció, etc, etc. Com ha de ser el final? Aquest és un problema. Com ha de ser el final és un problema perquè com que en molts països els directors tenen drets morals, el productor moltes vegades els hi vol imposar un final i el director diu no, no em pots imposar un final perquè estàs destruint la meva obra. O el guionista, per exemple. No, no vull que l'obra s'acabi així. No? L'obra s'ha d'acabar d'aquesta manera. I aquesta és una qüestió doncs, que el sistema copyright té resolta perquè en el sistema copyright on no reconeixen els drets morals o es poden renunciar, el productor fa renunciar als drets morals i és el productor el que decideix quin final vol. Aquest podria ser el cas d'Andorra, perquè Andorra, aquests drets morals del cut-off, que es diu el corte final de la producció, doncs un productor, d'acord amb la llei andorrana, podria dir-li al director mira, et pago tant i renuncies als drets morals i per tant jo, productor, puc decidir quin final vull. Per exemple, es planifica el rodatge, hi ha un àmbit de cessió de drets econòmics i morals, que en aquest cas doncs, ha de ser el més ampli possible, i com es pacta la remuneració. Aquí també hi ha molta discussió. Andorra, la nostra llei no estableix res, per tant es podria entendre que el productor li pot pagar al director un tant alçat. Li diu, per la cessió de tots els teus drets, jo et pago un tant alçat i ens quedem tan contents. I seria complicat que a posteriori el director li pogués, si la pel·lícula va molt bé, molt bé, molt bé, li pogués demanar un tant per cent dels beneficis d'explotació. Però hi ha altres legislacions que això ho tenen establert i diuen no, protegim molt a l'autor i no és possible que tu li paguis un tant alçat al productor. L'obligació és pagar-li una participació proporcional en els beneficis d'explotació, a no ser que la seva aportació sigui mínima o a no ser que no es pugui fer un control de quins són els beneficis. A Espanya, per exemple, hi ha una acció de revisió de tot això. És a dir, vam tenir un cas d'una clienta que va fer la seva, juntament amb el seu company compositor, van fer la composició de la música original de capçalera d'una sèrie de televisió espanyola que va tenir molt èxit. Doncs bé, la música ara estic parlant del compositor de música, però és el mateix cas que el director. La sèrie va tenir molt èxit, van fer merchandising, bueno, van fer de tot, i a ells els havien pagat una misèria. El contracte que havien pactat per fer la música original era, no sé si de 3.000 euros, bueno,
una misèria per fer una música que després sonava a tot arreu, etc, etc, que la van vendre per aquí, la van vendre per allà. Doncs vam aconseguir, perquè a més hi va haver un conflicte entre ells, si no, aquests compositors no ho haguessin demanat, però en base en l'article de la llei espanyola que diu això i que a més atorgue a favor dels autors un dret de revisió de la remuneració, vam aconseguir pactar amb la productora audiovisual un tant addicional per l'explotació i l'èxit que havia tingut la música d'aquella sèrie de televisió. Amb el guionista pràcticament la mecànica del contracte és la mateixa, és a dir, tu pactes amb ell doncs, què és el que ha de fer, la llibertat creativa que pot tenir, l'àmbit de cessió dels seus drets. En el cas del guionista doncs, és important també preveure que el seu guió pugui ser traduït a altres idiomes, que es puguin fer subtítols al seu guió, perquè moltes vegades doncs, el que subtitula no coincideix amb el guió, perquè òbviament no gaudeixes del mateix espai per posar els subtítols. I són drets importants a tenir en compte a l'hora de negociar els contractes amb els guionistes. I la remuneració és el mateix sistema, tant al SAT o participació proporcional en els beneficis. Amb els de la música original exactament igual. Només hem de dir que en aquest cas hi ha una especialitat. Ara, des de fa anys ja, la tendència de que les productores audiovisuals, quan li demanen a un compositor que faci la música original d'una sèrie de televisió, d'una pel·lícula, li demanen que a més de la cessió de drets per fer ús de la música en la pel·lícula, signin amb la productora o amb una empresa vinculada amb la productora un contracte d'edició musical. Què vol dir això? Que serà l'editora musical, depenent de la productora audiovisual, la que farà el control de l'explotació d'aquesta música composada per la sèrie de televisió o per la pel·lícula, però no només en relació amb l'explotació de la sèrie o la pel·lícula, sinó en relació amb tot. Es converteix oficialment en copropietari de la música per tot tipus d'usos. I això, ja, actualment, doncs, les productores estan vinculant la firma, li diuen al compositor, t'encarreguem la composició de la música sempre i quan tu també firmis el contracte d'edició musical amb nosaltres. I llavors és la mateixa productora la que controla l'explotació de la música, tant per això com per allò, se la pot trobar en un anunci, etc, etc, etc. Els altres contractes són els amb els actors. S'estableixen les obligacions dels actors, s'estableix la cessió de drets tant de drets veïns, en aquest cas, que són els drets que tenen els autors, com sobre els seus drets d'imatge, sobre la imatge, sobre la veu. Es pacta doncs, que en tots els actes de promoció de l'obra audiovisual doncs, ells hi han de ser presents, etc, etc, etc. La remuneració de la mateixa manera, encara que en el cas dels actors és bastant clar que és un tant alçat. És un tant alçat que pacten amb cada actor en funció de la rellevància de l'actor, de la participació que té o no té, etc, i pacten un tant alçat. I la relació amb els actors, així com es pot defendre que la relació amb un director, amb un guionista o amb un compositor és més de tipus mercantil, que li està duent a terme una prestació de serveis, en el cas dels actors, i això sí que a Espanya ho conec bé, s'han fet moltes inspeccions a nivell laboral, perquè hi havia molta gent que estava contractant actors com si li oferissin una simple prestació de serveis entre empresaris, però la realitat és que l'actor és un treballador. És un treballador que està sota la direcció del director i del productor i que segueix les instruccions i que està treballant, encara que sigui doncs, per un mes. No? Llavors sí que s'està exigint que totes les relacions amb els actors siguin de caràcter laboral, se'ls ha de pagar doncs, la seguretat social, el que correspongui. Altres contractes importants, doncs, per exemple, els de distribució o llicència, que són la part de distribució i llicència en la producció audiovisual és tan important com la part de la producció. Tu pots gastar-te molts diners en una producció, però si no tens un bon sistema de distribució posterior, doncs, no et val de res perquè no recuperes la inversió que has fet. I altres contractes habituals, doncs els de localització, quan tu vas a fer la gravació doncs, en un lloc, no? Que és un habitatge privat, per exemple, doncs, tu pactes amb aquelles persones les condicions per poder fer el rodatge. Contractes de product placement, això és molt habitual ara, en una sèrie de televisió, per exemple, de cop i volta t'apareix un bric de llet pasqual. No? De manera subliminal apareix allà, però la marca t'està pagant perquè tu incloguis els seus productes dins de la teva producció. Contractes de merchandising,
Explotació separada d'obres integrades a l'obra audiovisual. Doncs, per exemple, si algú t'ha fet la composició de la música original, doncs no només explotes aquella música quan tu explotes l'obra audiovisual en el conjunt, sinó que fas un CD a part per explotar les composicions. I evidentment, si tu tens una obra audiovisual original, després, si algú vol fer ús, evidentment t'ha de demanar permís, doncs fer la segona part o fer un remake, etc. Doncs evidentment és una altra explotació que tu podràs utilitzar en base en l'obra que has creat. A nivell dels fotògrafs, els contractes que teniu amb els vostres clients, la importància és establir l'àmbit de les cessions de drets o llicències de drets sobre les fotografies. Això és molt important. Per exemple, ara també tenim un cas d'un fotògraf que durant molts anys ha estat col·laborant doncs, amb una revista de caire científic espanyola. No? I ens va venir dient que la revista unilateralment havia acabat la relació amb ell, que era una relació de prestació de serveis, i que després d'uns mesos d'haver deixat de treballar per ells, se n'ha adonat compte de que les fotografies que va fer per ells durant aquella època les estava reutilitzant i reutilitzant la revista, i no només a la revista, sinó per internet, etc, etc, i a més sense reconèixer que ell era l'autor d'aquelles fotografies. Doncs, la reclamació ha sigut molt senzilla perquè la revista no va tenir la previsió de fer amb aquest senyor un contracte escrit relatiu a per què li permetia ell, sobre què li permetia ell fer ús de les fotografies. L'únic que tenien eren les factures emeses per aquest senyor dient tantes fotografies per al número no sé què de la revista, i encara ho tenia més fàcil, perquè si la factura deia tantes fotografies pel número X de la revista, era obvi que la revista no podia utilitzar les fotografies per números posteriors. Per tant, aquí va ser una deixadesa dels editors de la revista de no tenir la qüestió ben regulada. I què hem aconseguit finalment? A ell li interessava arribar a un acord amb la revista per continuar col·laborant, tal com estan les coses, i en lloc de pagar-li danys i perjudicis per tots els usos que havien estat fent, doncs hem aconseguit que continuï la col·laboració de manera molt més ben regulada. I després els contractes amb bancs d'imatge. No? Doncs ja sabeu doncs, que els fotògrafs doncs, moltes vegades fan l'explotació de les seves obres a través de bancs d'imatge, i això vol dir doncs, que el banc d'imatge fa tota la gestió per concedir llicències i a canvi es queda amb un percentatge per prestar aquest servei. I per finalitzar, doncs, com pot afectar l'activitat de l'ESDAF, de la recent creada Societat Gestora Andorrana, als professionals de l'audiovisual i de la imatge? Doncs, evidentment, tots ells en podran ser membres. Els que es dediquen al sector audiovisual en tant que productors, en tant que directors, guionistes, etc., compositors per obres audiovisuals, i els fotògrafs, doncs, evidentment, com a autors també del que és l'obra fotogràfica. L'àmbit de mandat de gestió que en el seu cas, si decidiu ser membres, podreu concedir a l'ESDAF, doncs dependrà dels autors, és a dir, ells decidiran fins a quin punt volen que la societat gestora els hi gestioni els seus drets, bé per territori andorrà només, bé a nivell internacional, etc, etc. Però bé, com sabeu, és una societat que s'acaba de crear i ara s'ha de veure el tipus de relacions que podrà establir amb els seus membres quan la societat ja estigui en disposició d'oferir una gestió a nivell d'àmbit nacional, internacional, després d'haver signat els corresponents acords de reciprocitat amb altres societats gestores, etc, etc, etc. I per últim, res, des de l'organització m'han demanat que fes una... No sé com anem de temps. Sí? Que fes una breu apreciació de com està la legislació en matèria de propietat intel·lectual a Andorra, drets d'autor i drets veïns. Doncs, com sabeu, hi ha una llei de drets d'autor i drets veïns de l'any 99. És una llei que ja recull les qüestions importants, però des del meu punt de vista sí que necessita un repàs important a nivell d'algunes qüestions sobre les quals he fet referència. Per exemple, el tema de les gravacions audiovisuals
que estan protegides doncs, a molts llocs. A Andorra no estan reconeguts uns drets sobre les gravacions audiovisuals, per tant jo crec que aquesta pot ser una qüestió a estudiar. Una altra qüestió a estudiar pot ser el tema que us comentava de les limitacions i excepcions, és a dir, que l'autor no pot impedir l'ús de la seva obra en determinats supòsits. El llistat de limitacions i excepcions que preveu la llei andorrana doncs, és curt, al meu entendre, això és una opinió personal, i caldria revisar-lo. Abans, quan han vingut a la roda de premsa els periodistes, doncs hem comentat a nivell d'anècdota, no? Per exemple, en molts estats es preveu que quan una obra protegida per dret d'autor està situada a la via pública de manera permanent, l'autor no pot impedir que es facin fotografies, que es reprodueixi en pintura, un pintor, no sé, que vol pintar Caldea, no? Per exemple. Doncs, en molts països es diu que l'autor no pot impedir, és una limitació al dret d'autor, no pot impedir que es facin aquestes activitats. Andorra aquesta excepció no la tenim. Què vol dir això? Que no ha passat mai, ni crec que passi, no? Però que en teoria, si tu vols fer una fotografia de l'escultura de Dalí que tenim situada a la rotonda, doncs tècnicament, segons diu la llei, no podríem fer postals d'aquesta escultura. No podríem fer fotografies d'aquesta escultura per incorporar-les en un fulletó o en un llibre de promoció turística d'Andorra, per exemple. I aquesta és una excepció al dret d'autor que està prevista en molts llocs. Aquí no la tenim, per tant, doncs, bueno, potser no, ningú fa cap reclamació, però potser sí, no? Llavors, és una altra qüestió que entenc que també a nivell de la Unió Europea s'està intentant fer un treball per harmonitzar una mica més. Hi ha altres països que tenen limitacions a nivell de persones impedides a nivell visual quan es fan reproduccions de llibres, per exemple, destinades a persones impedides visualment, però l'explotació d'aquests llibres no és amb ànim de lucre, sinó, per exemple, que la ONCE, no?, fa una sèrie de llibres pels seus membres, però no els hi dona de manera gratuïta, no? Per exemple, això són excepcions que estan contemplades en alguns llocs. Tot és subjecte a discussió, però des del meu punt de vista, tal com ho tenim a Andorra, està una mica coix. I després, bé, doncs acabar de regular bé la qüestió de la còpia privada, no? Incloure algunes excepcions addicionals com la que abans m'ha comentat l'Ignasi, no? Que és la de quan naveguem per internet, automàticament en el nostre servidor es fa una còpia temporal d'alguns continguts als quals estem accedint, no? Doncs tècnicament, tal com tenim redactada la llei, tots seríem infractors perquè no és una excepció al dret d'autor, segons la llei andorrana. Llavors, doncs, això és una altra qüestió doncs, que es podria incloure en la nostra llei. I una altra qüestió que podríem aprofitar per incloure en una revisió seria regular quina és la responsabilitat dels proveïdors de serveis de la societat de la informació, és a dir, empreses de housing, de hosting, etc., que emmagatzemen continguts, però que no són els que posen els continguts. És a dir, no són els responsables, no?, d'incloure continguts il·legals a la web, però bueno, tenen allà una... han de ser advertits d'alguna manera, no?, o tenen que tenir un procediment clar de què passa quan estan emmagatzemant un contingut il·legal que ha penjat una altra persona. Quin és el procediment que s'ha de seguir per fer treure en aquests proveïdors de serveis intermediaris aquests continguts de la xarxa. Com que no ho tenim regulat, pues, què pot passar? Doncs que te'n vas directament al Codi Penal i d'acord amb el Codi Penal andorrà, jo interpreto que un proveïdor de serveis podria ser corresponsable penalment en cas de que demanin retirar un contingut que infringeix la propietat intel·lectual o que està difamant o que està injuriant una persona. I bé, potser alguna qüestió més, però vaja, que és una llei que està bé, però que necessita un repàs, una actualització des del meu punt de vista. I la creació de les DAF, doncs, des del meu punt de vista, doncs és una cosa bona, perquè Andorra, per desconeixement,
Tot això no s'ha tingut mai en compte per part dels usuaris, però arrel de l'aparició de les DAF, doncs, escolta, la gent s'està començant a preocupar de... Mira, faig un CD, doncs vull demanar... on he de demanar l'autorització, no, per incloure música d'autors d'Estats Units? Mira, no, és que estic... vull fer un anunci, no? Soc productor audiovisual, estic fent un anunci, vull incorporar en l'anunci música de no sé qui. Què he de fer? Pues, ara la gent s'està començant, jo crec, a fer més preguntes que abans. I això és tot. Gràcies.